Hola, em dic David Torres Fernández, vaig néixer l'any 75. La dificultat va ser perquè vaig tenir un tumor cerebral, vaig tenir una sèrie de seqüeles i que encara pues, estic recuperant-me d'allò. Vale? La meva vida pues, seria pues, començar pues, el que vaig estar, pues, tenir una vida normal i a partir d'aquesta situació de diguem del tumor, doncs em va fer aquesta diguem, tallada de la meva pròpia vida i ara estic a rehabilitació i fins ara doncs, estic ara a l'avant. Em dic Albert Torné, soc el pare d'en David, va néixer l'any 45, aquí a Gibraltar des de fa un grapat d'anys, ara en tinc 76, doncs, bueno, el que li va passar amb en David no ens va canviar la vida molt, però sí que ens va canviar una mica, perquè van passar d'una cosa que ella completament ens posen per això, feia tot per aquí, en cap de matinès ni per a casa. Però suposo que això en principi, que quedem una mica per què passa, què fem. Però bueno, suposo que mica en mica també vam estar de fort i dic entre cometes, perquè els dos ja érem jubilats i llavors ja no hi havia el problema aquest de què tens de fer, què tens de deixar de fer. Jo sóc la mare del David Torné, em dic Carme, i bueno, estic molt satisfeta perquè aquest centre d'abans està ajudant molt, l'està fent anar endavant, té una neuropsicòleg fantàstica que l'està ajudant a que sigui autonomia total en tot el que pugui, dintre de lo que ell ha quedat, que l'han quedat moltes coses i s'han de treballar. Bueno, això li va passar amb ella, feia... Ell va anar a Mèxic a veure el seu germà amb el seu amic. Ell va venir molt cansat. Clar, ell pensa que feia moltes coses, vull dir, feia voluntariat, vull dir, feia també gimnàsia, anava a la piscina i tot això. I va passar bueno, procés d'això. I un dia va parlar amb tant amb la doctora, amb la que el portava a la sanitat, com la doctora de medicina general, el Pedrol, i dic que tinc el nom perquè aquesta sí que te va salvar la vida, va dir, bueno, tio, jo no entenc res de res, perquè amb la crítica tu li fos perfecte, tu li fos perfecte, al final d'allí. Mira, li fotrem una, un d'això al cap, un taco al cap, bueno, un tumor al cap, bueno, tothom sap que són tumors, però què és això? De fet, això sí que va ser, bueno, va donar per ser una mica de llum a la foscor que ens van dir, és tumor. Sempre ens van dir que és tumor, no van dir mai que fos càncer. És tumor. No sé, perquè són coses molt diferents, bueno, nosaltres diem un tumor bon, un tumor dolent, només que té un tumor o càncer, i punt, s'ha acabat. Però la primera operació, el doctor va obrir i va dir, l'he tornat a tancar, però què passa? La meva dona, això va ser més valent, es va voler entrar perquè era. Jo no em vaig voler entrar a primer encara. I ja m'ho explicaràs. Diu, el van operar i va que diu, sagnava molt, diu, cuidado, que també tinc dintre que li han tocat a la vista. Diu, perquè diu, un tumor que el tenia molt agafat el nervi òptic, la recuperació va ser ràpida, no va perdre gens de memòria, en aquell moment no va perdre res, i llavors, clar, però diu, clar, això té de tornar a operar. Llavors, ell, com va ser la segona operació, em va explicar, diu, són, diu, és un tumor, sempre dic que és un tumor perquè no és càncer. Diu, té dos avantatges i desavantatges, diu, jo l'he pogut treure el sencer. El càncer té tractament, aquests tumors no tenen tractament. Bé, són desconeguts, perquè clar, com que ella va dir que aquest nano, clar, dic, tenia miopia, l'havien operat, no havia perdut mai cap dioptria, clar, llavors veia un parell d'anys també que anava perdent, però molt poc. Zero i mig, que el seu abast també es pot tornar a repetir. I em va dir, mira, dic, no em diguin això, em pots dir 2, 3, 4 anys, ningú sap el temps que tarda a créixer i el temps que no tarda a créixer. Diu, el que és raro, però clar, el que passa, clar, depèn de on te surt, és un tumor molt lent, vull dir, no és abrasiu, per dir-ho d'una manera, és molt lent, però clar, vull dir, pot tardar temps. O podia portar aquí darrere un cremat d'aigua. Diu, perquè diu, una cosa que tenia aquest nano, diu, però mal de cap, tinc mai mal de cap, ni mal, res de res. Una cosa que se'm havia callat, que estava cansat. Quan començava els primers símptomes, llavors vaig començar, doncs, això, que arribava a la fàbrica i se m'oblidava amb les coses. I això va ser el primer símptomes que l'empresa va començar a dir, escolta, que portes uns quants dies, ja portes un... que t'estem dient les coses i t'has sentit dos o tres vegades perquè no ho fas. Treballava pues, en una empresa que fèiem, costat, fèiem pa en plan multinacional i treballava de nit. Després vaig començar a treballar també de dia,
treballava, bueno, vaig canviar el torn, de mitja de dia, i fèiem, això, moltes hores, arribava a fer hasta 14 hores. Estudiava també sociologia, anava pues, a fer gimnàs, tenia una vida, i vivia sol. Això també és molt important per mi. Van trobar el que van trobar, el servei, pues, i llavors pues, va parar dient ja de treballar, va agafar la baixa i tot plegat al final pues, va desembocar pues, en tot el que ha explicat mon pare, no? L'operació, la rehabilitació primer de Goodman i després ja la banda. Ja, el que estem fent ara i anar intentant pues, recuperar tot el que puc de la vida domèstica, la vida diària, la convivència i tot, perquè va ser una bona, diguem, sucrada en tota la meva vida. Llavors, pues, aquesta parada, pues, ja, hem de començar fent les primeres passes i després vas fent una mica més el ritme normal. Que ara pues, també he descobert moltíssimes més recursos per poder tirar endavant. Per saber utilitzar, per exemple, el mòbil, saber utilitzar-ho amb el sentit de que, escolta, que vaig cap allà, els meus pares, per exemple, que sàpiguen que estiguin tranquils, que estic al cine. Tenim una sèrie d'aplicacions al mòbil que ni sabia que existien, que eren el GPS. Escolta, que estic comprant diguem, a Mercadona, no? Abans ho havia d'escriure, ara només apretes un botó i li surt a la meva mare al mòbil. I el teu fill està, surt el mapa, no? Perfecte. Això són les avantatges tecnològiques que tenim i que no les sabem, diguem, aplicar avui al dia a dia. Hi ha moltes coses d'aquestes i això dona una llibertat terrible, perquè ara m'agrada també fer marxa nòrdic, m'agrada fer una sèrie de coses, que això és fabulós. I llavors, pues, les eines que tinc pues, m'han permès pues, fer la meva autonomia i gràcies pues, a la institució aquesta que tenim davant, pues, que puc fer. I això pues, em dona una autonomia cada vegada més gran. Poder sortir amb els amics, poder sortir, recuperar la vida social, que per mi és bàsica, i després, clar, naturalment, la rehabilitació psicològica i mental per poder també pues, desenvolupar-me com amb medida, diguem, intel·lectual i poder fer alguna cosa pues, ja, més social, perquè ja diguem carreres i tot això, i fàbriques i treball, pues, malauradament queda una mica lluny.